Negre de merda, el racisme explicat als blancs, és un assaig personal. Personal perquè la llavor del llibre és un insult que van fer a un amic meu ja fa molts anys, negre de merda, concretament, sense cap mena de raó, i assaig perquè he intentat explicar tota la informació que jo i molta altra gent no tenien sobre el racisme. D'on ve, què és, cap a on pot portar, les conseqüències que té, l'Holocaust, els linxaments dels afroamericans, parlo també del racisme antinegre a Catalunya i l'antisemitisme a Catalunya també, que és tota una història diferent. A més, el llibre explica d'on venim els humans de debò, explica que les races no existeixen, malgrat les aparences físiques superficials, i explica també un mecanisme dins els nostres cervells, això és un descobriment dels últims 40 anys, que podria explicar per què, si el nostre racisme latent és atiat, podríem convertir-nos en persones racistes i fins i tot violents.